Bé, bon dia. Una vegada més, la marea pensionista, com ve fent des de fa 6 anys, i en particular en aquests 2 últims mesos, setmana rere setmana, ens concentrem per reivindicar unes pensions sostenibles. Hem vist com en aquests 6 anys les pensions reduïen la seva capacitat adquisitiva perquè es desvinculava de l'IPC. Hem exigit, hem lluitat i sembla ser que al llarg d'aquest any aquells que deien que era impossible, que no podia haver-hi diners, comencen a tirar-se endarrere i comencen a acceptar que potser, en alguns casos, és possible revaloritzar les pensions. Nosaltres sabem que les pensions és una qüestió que es dirimeix a nivell d'estat, però sabem també qui té responsabilitats en aquesta qüestió. Sabem que alguns partits aquí a Catalunya estan des del principi en el pacte de Toledo intentant una contrarreforma del sistema de pensions que provoqués la fallida del sistema per la caiguda de les cotitzacions socials de les empreses. Han estat desgastant la seguretat social fins a arruïnar-la, fins a trobar-nos que els 67.000 milions d'euros que tenia la Guardiola de les pensions s'han esgotat. Cal un canvi de trajectòria, un canvi radical que salvi la seguretat social. I nosaltres ens preguntem, a qui beneficia mantenir els pressupostos públics del PP? Qui està maniobrant perquè es retardi el canvi imprescindible que necessitem perquè revaloritzin les pensions? I els hi diem, no ens aturarem. No, si trenqueu els nostres somnis, no us deixarem dormir. Sabem que aquells que esteu a la Generalitat en aquests moments esteu desviant el problema, vinculant al debat dels pressupostos qüestions que no estan en el centre de la vida social en aquest moment. Certament, no és admissible que hi hagi gent a la presó per causes polítiques. No és admissible que hi hagi catalans, no és admissible que hi hagi gent jutjada per al 15M a Madrid, no és admissible que la gent, cantants, estiguin processats, però salvar a les persones que en aquest moment no arriben a fi de mes, rescatar les pensions és urgent i no és retardable. No es pot jugar amb la gent. Calen solucions immediates en el sistema de pensions, en la preservació del poder adquisitiu de les pensions, en els pressupostos. I calen solucions a mig termini, tirant enrere les contrarreformes i estabilitzant els ingressos de la seguretat social. Però a més, també hi ha més coses que concerneixen el govern de Catalunya. I per això avui hem vingut des de la nostra concentració habitual a la plaça Universitat fins a la plaça Sant Jaume. També volem dir-li al govern de la Generalitat, no acceptarem que la llei de renda garantida ciutadana que es va aprovar l'any passat continuï sense aplicar-se en la realitat, continuï rebutjant les demandes de renda garantida de les nostres viudes, de desenes de milers de persones que no arriben als ingressos mínims que marca la renda garantida i que mentrestant des de la Conselleria de Treball s'obstaculitza amb pretextos falsos de que falta documentació quan l'han entregat, amb pretextos falsos de que tenen recursos perquè tenen un petit estalvi a les llibretes, amb pretextos falsos de que han arribat en retard a entregar els papers. No admetrem que la gent gran afectada per aquesta qüestió, que té dret per llei aprovada en el Parlament de Catalunya a tenir uns ingressos que li permetin tenir llum, tenir aigua, poder menjar en normalitat, no permetrem que segueixin retardant més rere més que la gent rebi la renda garantida a la qual té dret. I insistim, no ens aturarem. Venim d'una lluita llarga. Els governs que pensen que els pensionistes s'esgotaran van enganyats. Fa 6 anys que venim lluitant. Ens hem enfrontat a tribunals,
ens hem enfrontat també al Tribunal Suprem, que va denegar les demandes que plantejàvem de regularització de les pensions i hem tingut que anar a Estrasburg. Hem persistit en la lluita i persistirem. Ho estem fent avui a Girona, a Tarragona, a Lleida. Que no confonguin l'esperança que tenim en què es resolguin els nostres problemes en resignació. I si se'ls hi passa pel cap tornar a retardar la solució, si se'ls hi passa pel cap tornar a prescindir de la ciutadania dels 2 milions de pensionistes que hi ha a Catalunya, pensant que poden esperar un altre any, que poden seguir aguantant en la misèria, s'equivoquen. Aquesta societat s'aixecarà i els dirà clar i català que no estem disposats a acceptar més retallades ni a acceptar més falsos debats. Volem la vida digna ara i aquí. Visca la marea pensionista! Compañeros y compañeras, aquí tenemos los bastones de mando, porque los que mandamos hoy somos la clase obrera, somos los pensionistas. Aquí está la vara de mando, ahí enfrente están los que nos tienen que gobernar y no nos gobiernan. El único camino, la lucha es el único camino, la lucha es el único camino. Y ahora, para finalizar, la compañera Conchi Rivera va a leer el comunicado de la marea de pensionistas de la coordinadora. Antes, solamente decir una cosa. El próximo 15 de diciembre, apuntaros en todas vuestras agendas, en la memoria. Próximo 15 de diciembre, la coordinadora llama a las calles nuevamente. Marea de Pensionistas de Cataluña llama a las calles nuevamente. Acordaros, pasaremos nuevamente citación, sitio, lugar y hora por unas pensiones dignas. El día 15, pero además también, seguimos saliendo todos los lunes la marea pensionista en la Plaza Universidad. El compañero dice que le vuelvan los